M'agradaria saber on està en estos moments. Segurament encara busca eixes boles del drac tan misterioses. És molt probable, però encara que en trobi alguna no tindrà cap efecte si no les troba totes i les reuneix. Coneix bé la llegenda de les boles del drac, mestre? Segons el que se sap de la llegenda, al principi només existia una bola, anomenada la bola del drac. De veres? I per què es va convertir en 7 boles diferents? A causa de la còlera del déu. Fa molt de temps, en aquella època en què els homes eren bons i honrats, el déu va beneir el seu poble i li va confiar la bola del drac. No pares, búscales, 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 no pares. El poble, agraït, va construir una espècie de catedral i va desar la bola del drac. I durant un temps els homes van viure tranquils. És un radar que t'ajuda a trobar les boles del drac. És un treball difícil arriscat. Però pront es va introduir l'esperit del mal. Els homes van voler utilitzar aquell do de Déu per a satisfer els seus instints més baixos. Tots volien apoderar-se de la bola en benefici propi. Per això, el Déu es va enfadar. Va dividir la bola màgica en 7 parts i les va escampar per tot el món. Però al final la recompensa serà gran i audora. D'eixa manera no podria mai usar-se amb finalitats malignes. Però l'home és tan pervers que va intentar reunir les 7 boles del drac. Un home ho va aconseguir i això li va permetre exercir el poder suprem sobre l'univers. Viatja més, saps que val la pena les voles trobar i al final de tot podràs descansar. Búscales. És una història terrible. M'agradaria saber què podria fer si alguna volta tinguera eixe poder. Jo sí que ho sé, voldria ser el més fort. I vostè, Johnny Tortuga? Qui, jo? Què voldria? Segur que a vostè li agradaria tindre un harem. Què? No, em conforme amb el que tinc. És genial que siga tan modest, que se senta tan deslligat dels béns passatgers del món. De fet, no vull revelar els meus pensaments. Els més íntims, no. Què intentes insinuar, Krillin? Jo no res. A més, encara no has acabat l'entrenament. Què esperes? Vinga! Ara vaig.